no anirem en els Jocs Olímpics del 22. Sí que hi ha, jo crec, un suport molt superior, que vol dir que el PP també dona suport a que aquests Jocs Olímpics es facin el 26. Per tant, comencem a treballar ja des d'avui pels Jocs Olímpics del 26, que això vol dir explicar-los, vol dir explicar el projecte, vol dir fer que la gent faci seu el projecte. Jo sempre dic que són Jocs Olímpics d'hivern que la ciutat de Barcelona pot liderar, però evidentment són uns Jocs Olímpics que no són en tant en quant per la ciutat de Barcelona, sinó que són pel Pirineu i que són perquè hi hagi equilibri territorial en el nostre país. No em canso d'explicar-ho. Si Barcelona s'aprofités del Pirineu seria un gravíssim error. És Barcelona que està al servei del Pirineu i així treballarem pel 26.